Doncs bé, em trobo aquí al Parque Doramas, un parc que m'encanta perquè està molt a prop de casa. És un lloc molt tranquil, on hi ha molta vegetació, moltes flors, estan supermaques les flors, tot tipus de flors, tot tipus de colors. Hi ha moltes palmeres, és un lloc molt maco. De fet, hi ha l'hotel Santa Catalina, que és l'hotel més preciós, el més maco, podria dir, de tot l'arxipèlag. I per què faig aquest vídeo? Simplement perquè estava a casa i he rebut una notícia i que m'ha agafat amb molta autoestima, que diguéssim. I he decidit, tenint en compte aquest sol tan maco que fa aquesta tarda, de dir, me'n vaig al Parque Doramas, m'agafo la càmera, només volia agafar el teleobjectiu perquè el meu pla era fotografiar ocells i especialment aquestes cotorres que volten per aquí de color verd. Doncs això, no pensava que faria el que acabo de fer fa un moment. Quan tu vas a fer fotos a bèsties, com quan les feia ja a Utah, no sabies mai què et trobaries, com podrien interactuar amb tu els animals, però en aquest cas ha sigut, suposo que estava escrit a l'univers i tenia que sortir de casa i venir cap aquí, perquè al cap de 5 o 10 minuts a voltar per aquí en aquest parc, que no és massa gran, m'he trobat una escena esplèndida. M'he trobat una parella d'edat avançada que fins i tot hi he aprofitat per fer unes fotos perquè és que l'escenari era preciós. I he pensat, no només fas fotos a l'ocell, o en aquest cas a la cotorra aquesta, de torn, sinó que els hi robaràs una instantània, els hi fas una foto i si la volen, doncs serà per elles. I així ha sigut. El tema, aquesta dona d'edat avançada i possiblement amb la seva filla, també ja d'una edat prou important, estaven, potser no està massa bé, però alimentant a la cotorra, alimentant als ocellets que volten per aquí amb trossos de pa. Potser no és el més correcte. El tema és que jo estava fent fotos i de cop i volta m'he donat compte d'això, d'aquesta situació, i clar, he començat com un boig. Primer els he dit, que bé, gràcies! I he començat a fer fotos a la bèstia i jugant amb el fons de les flors i tal. I bé, el que us vull dir és que sempre que vulguis fer fotos, surt perquè no saps mai què et trobaràs. Potser és una de les fotos de la meva vida, potser no, però en aquest cas, i ara les veureu, són unes fotos que valen molt la pena i només surten a vegades sense tenir un pla, sense tenir una idea. I a més, els donaré una foto amb aquesta gent que possiblement ho agraeixin moltíssim, perquè el moment era molt tendre i inesperat. Per tant, espontani i res més que preciós. Us deixo aquí amb les fotos, vosaltres mateix, doncs, opineu. Si voleu, em deixeu uns comentaris. A mi, saps què? Els lloros, tot tipus d'aus, però els lloros m'encanten.
I és que avui sembla que he tingut la sort dels campions, perquè n'és on n'és, cada racó del parc on anava, semblava que estigués, doncs, atraent tot això. Els animals venien a mi, com a Moisès. Anava a un racó i venia un ocell, i em mirava, i semblava que posés perquè jo li fes alguna foto, i així ha estat. Així que passo alguna foto més, alguna foto extra més del que jo tenia pensat. Una d'aquelles tardes que tot surt bé. Fins aquí aquest vídeo.